Hola de nou. Saps que si t'has matriculat a certs programes de doctorat de la UAB, podràs accedir gratuïtament al programa de detecció de similituds Turnitin? Amb Turnitin podràs valorar el contingut de la teva recerca relacionada amb la tesi doctoral i detectar el nivell de similitud respecte d'altres obres. I ara t'estaràs preguntant, quins programes de doctorat tenen accés a Turnitin? Els podràs trobar en aquesta pàgina. Ah, i recorda que si pertanys a algun d'aquests programes de doctorat, hauràs de lliurar l'informe de similituds abans de dipositar la tesi. I si no formes part de cap d'aquests estudis, a internet pots trobar alguns programes gratuïts de detecció de plagi.